Hola, bon dia. Soc el Jesús Orellana, de la UGT, Educació Pública, i bé, som ara mateix a dia 28 del 12, el Dia dels Innocents. Això no és cap acudit. Ahir mateix va sortir la resolució de convocatòria del concurs oposició extraordinari. Això potser sí que és un acudit de la pròpia Generalitat. I a partir d'aquell moment hem rebut moltes i moltes consultes sobre com serà el proper procediment de concurs oposició de personal docent de Catalunya. No hem volgut esperar a la tornada del gener perquè volem ajudar a tothom de la millor manera possible, però no us preocupeu, aquest vídeo intentarem que sigui curtet, intentarem, però a la tornada parleu amb nosaltres, tots els dubtes que tingueu ens ho pregunteu. Si aneu a www.publica.cat, allà trobareu els contactes dels meus companys, companyes, el meu també, per WhatsApp, si voleu preguntar qualsevol cosa, si voleu quedar amb nosaltres, i fins i tot si voleu organitzar alguna xerrada al vostre centre, etc. També nosaltres organitzarem xerrades a les seus de la UGT per explicar com serà aquest concurs d'oposició. Vale? Doncs res, comencem si voleu. La primera cosa que he de dir, i ho sento, també sóc profe i posarem deures, no? Poseu al Google resolució edu barra 4037 barra 2022 de 21 de desembre, i baixeu el PDF, imprimiu-lo si voleu, agafeu un rotulador, una llibreta, com vulgueu, i llegiu-lo. Més que res perquè sempre diem el mateix, nosaltres intentem fer un resum, però no arribem a tot, evidentment, i que cada casuística és diferent. Pregunteu a mi, pregunteu a altres sindicats, pregunteu al vostre company o companya que sempre sabe de todo, no? Contrasteu aquesta informació amb resolució. Vull dir que si vosaltres veieu que allò que posa la resolució és diferent a allò que està dient la persona X, feu cas a la resolució, perquè la resolució és la normativa vigent i, per tant, nosaltres intentem no equivocar-nos mai. Crec que si ho hem fet molt poc, però som humans i, per tant, cal que sempre vigilem perquè la normativa és la que marca la pròpia resolució. Vale? Molt bé, comencem per les places convocades, si voleu. Vale? Ja les veieu, són 14.238 places distribuïdes en 5 cossos. Com veureu també, hi ha un cos nou, que és professors especialistes en sectors singulars de la formació professional, que inclou 10 especialitats dels antics professors tècnics de l'FP. Vale? I res, a part d'això, que hem de saber que a aquestes places es poden afegir les places desertes del concurs de mèrit, si és que queda alguna, que aquí ja estan incorporades el 5% de les places de reserva que no es van convocar al concurs de mèrits, i bueno, vosaltres mateixos mireu la vostra distribució de places per especialitat, perquè hi ha tantes que tindria molt poc sentit posar-les aquí. Vale? Requisits. Qui es pot presentar a aquest concurs oposició extraordinari? La resposta és bastant fàcil perquè ho portem dient des de fa molt de temps. Tothom. Tothom, evidentment, que compleixi els requisits generals i específics, però tothom és tothom. Vale? Mireu, leo, no me lo sé de memòria, però és fàcil, no? Generals, nacionalitat espanyola, d'altres països de la Unió Europea, bla, bla. Edat, ser major d'edat i no tenir edat de jubilar-se. Titulació, no tenir cap malaltia ni limitacions físiques ni psíquiques incompatibles amb les funcions que portarem a terme. No haver estat objecte de separació del servei per un expedient disciplinari ni estar inhabilitat. No haver estat objecte de condemna ferma per algun delicte contra la llibertat i la identitat sexual. No ser funcionari de carrera pel mateix cos. I el C1 de català. Aquí un mini parèntesi perquè molta gent ens pregunta sobre el C2, obligatorietat, etc. Aquell globus sonda que va fer el Cambrai fa uns quants mesos no s'ha sabut res més. La nostra posició des del principi ja la sabeu i és molt clara. El C2 ha de ser voluntari, ha de ser gratuït i ha de ser en horari de feina, com qualsevol formació de qualsevol empresa. Evidentment, pensem que qualsevol docent ha de tenir un molt bon nivell de català. Això és evident. Però com a treballadors exigim els mateixos drets que qualsevol tipus d'empresa. Per tant, ha de ser en horari laboral. Ens estan dient que no estarà així, però ha de ser en horari laboral i ha de ser gratuït. I hi ha gent que s'està pagant de la seva butxaca els cursos
però el que és segur és que tothom paga de la seva butxaca la taxa de l'examen corresponent. Per tant, si a la Generalitat li importa tant que tinguem aquesta formació, no passa res, però hauria de ser això, gratuït, en horari de feina i de manera voluntària. Vale? Tanco parèntesi i continuem. I requisits específics, els de sempre també, formació acadèmica adequada, segons el cos al qual aspireu, formació pedagògica i didàctica, el màster, el CAP o qualsevol de les titulacions que surtin al llistat, que són moltes, i res, jo recomanaria que mireu el cos al qual vosaltres us voleu apuntar i mireu aquests requisits, que segur que els compliu, però per si de cas mireu-lo, ¿vale? I les taxes, bueno, ja ho veureu també, tenim taxes de 56 euros o de 44,05, ¿vale? Hi ha exempcions si, bueno, per motiu de discapacitat igual o superior al 33%, o per les persones que estiguin en situació d'atur, que estiguin apuntades al SOC i se s'escau al CP, i sense rebre cap prestació econòmica, això és important. I bueno, també tindreu bonificacions si sou famílies monoparentals o nombroses, ¿vale? Atenció, això és important. Ara per ara s'està produint el concurs de mèrits, ja ho sabeu. I molta gent participa al concurs de mèrits i participarà perquè no sap si tindrà plaça o no al concurs oposició. Això ho van convèncer la Generalitat, menys mal, a la mesa sectorial d'educació. Qui participi en el concurs de mèrits pot inscriure's sense abonar la taxa al concurs oposició extraordinari. ¿Vale? Què passarà? Sortirà exclòs a la llista provisional i en aquell moment ja sabrà si ha obtingut plaça o no en el concurs de mèrits. Si no ha obtingut plaça, doncs tindrà els 10 dies següents per subsanar la seva situació, o sigui, pagar la taxa i comunicar-ho. Si sí que ha obtingut plaça al concurs de mèrits, doncs que quedi com a exclosa i ja està. ¿Vale? Molt bé. Per presentar la sol·licitud, què s'ha de fer? La primera cosa important és apuntar en favoritos a oposicionsdocents.gencat.cat, ¿vale? Perquè el procediment és telemàtic i obligatòriament telemàtic, no podreu fer-ho d'altra manera, ¿vale? Amb l'usuari de l'Atri, amb IDCAT mòbil, amb DNI electrònic, podeu presentar-vos, ¿vale? El termini de presentació de sol·licituds és del 16 de gener fins al 10 de febrer del 23, amb 2 inclosos, ¿vale? I coses que heu de saber, doncs que el personal funcionari de carrera pot participar per especialitats d'altres cossos, però no del mateix cos, que podeu participar per més d'una especialitat i per tant, si voleu, podeu fer més d'una sol·licitud, però això sí, això no implica que puguis assistir i realitzar les proves, perquè si coincideixen, doncs és el que hi ha. I bueno, a l'aplicatiu, quan quedi obert, cal fer constar allò que es demani l'aplicatiu. O sigui, certificats de discapacitat, formació pedagògica i didàctica, si sou exempts de les proves orals i escrites de castellà i català, etc. ¿Vale? Tot això dintre l'aplicatiu ja anirà sortint. Amb tot, ho he mirat ara mateix, a oposicionsdocents.gencat.cat ja han començat a posar informació. Han començat a posar fins i tot el calendari previst. Torno a dir, és previst, i mirant com funciona la Generalitat, potser el previst ho canviaran la previsió un parell de vegades, però previst potser us ajuda una miqueta com està això, quins dies, quins mesos tindrà lloc cada cosa. ¿Vale? El que és evident, ja ho veieu, quan acaba el termini de presentació de sol·licituds, la Generalitat té un mes per la publicació de la llista provisional d'admesos i exclosos. Una vegada publicada hi ha 10 dies hàbils per fer reclamacions i després tindrà la llista definitiva d'admesos i exclosos. Vale? Molt bé. I abans de començar amb les proves en si, vull parlar molt breument dels tribunals, perquè moltes vegades es pregunteu coses referents. El punt 6 de la resolució explica la seva composició, les seves funcions, o sigui, per què serveixen i com funcionen, ¿vale? I com s'escullen. Això sí, jo crec que és important els punts 12 i 13, per això en parlaré. El 12 és publicitat dels criteris de correcció. Això vol dir que les comissions de selecció han de fer públics els criteris de correcció de les proves de la fase d'oposició com a mínim 3 setmanes abans de l'inici de les proves. Bueno, fixeu-vos, ¿vale? I el 13 és mesures d'adaptacions de les proves, i és que com cal garantir la igualtat d'oportunitat de les persones aspirants, si penseu que teniu dificultats d'algun tipus, que necessiteu, per exemple, més temps per fer l'examen, etc., això ho heu de comunicar al tribunal i el tribunal ha de valorar.
Això, si era el vostre cas, mireu el 6.13 de la resolució i mireu-lo. Si necessiteu ajuda, etc., contacteu amb mi, amb les de companys i companyes, que ja he dit que teniu el contacte a la web, i ja us ajudarem a tot el que podem. Vale? Molt bé. Ara ja, comencem la part potser més d'interès per tothom que estigui mirant aquest vídeo, que és el sistema de selecció. Molt bé, és un concurs oposició extraordinari, però un concurs oposició de tota la vida. Per tant, primera cosa que hem de saber, s'inicia el juny del 23, la data s'ha de fer pública amb un mínim de 2 mesos d'antelació, per tant, sabrem quan comença amb prou temps, i ull, i això sí que és important, una vegada començat el procediment selectiu, els tribunals, per comunicar-vos els seus anuncis, les citacions, les posaran a la seu del tribunal, al suro del centre, i a l'espai personal que estarà dintre d'oposicions-docents.gencat.cat. Vale? I ho faran com a mínim amb 14 hores d'antelació a l'inici de l'actuació de les persones aspirants. Vull dir que 14 hores són molt poques i la recomanació de sempre és quan participeu i comenci el procediment, jo de vosaltres miraria un parell de vegades al dia al vostre espai personal, potser per al matí i per la tarda, no ho sé, però esteu molt atents, ¿vale? Justament, una vegada començat el dia de les proves de llengües, habitualment la majoria de gent està exempta de les proves orals i escrites de castellà i català. Si no esteu exempts, el punt 7.2 de resolució tindreu tot el contingut, ja veureu que us demana, que és fer un text d'un mínim de paraules, llegir-lo en veu alta, defensar... Bueno, teniu allà tot. Si necessiteu ajuda, també consulteu-nos i us ajudarem. Vale? Aquell mateix dia, el dia de les proves de llengües, s'ha de trametre l'exemplar en PDF de la unitat didàctica o situació d'aprenentatge a la bústia de correu electrònic del tribunal assignat. Vale? O sigui, heu d'enviar aquell dia a un mail el PDF que al final acabeu presentant. Vale? El document que envieu ha de ser idèntic a l'original que més endavant presentareu en mà, en paper, i si hi ha discrepàncies, la versió correcta sempre serà la del paper. Vale? Doncs bé, l'endemà de la realització de les proves de les llengües, la gent que ha fet aquestes proves ja sabrà si és apta o no apta, i si és apta ja es podrà incorporar amb tothom, i quan s'inicia la sessió que es realitza l'acte de presentació, heu de donar format físic, paper, la unitat didàctica o situació d'aprenentatge, ¿vale? I seguidament es realitza la part A de la prova. Sí? I ara ja comencem. L'oposició, la fase d'oposició, com funciona, com s'estructura? Hi ha una única prova, estructurada en dues parts, i les parts, importantíssimes, són no eliminatòries. ¿Vale? La part A, que és la que hem parlat ara mateix, és desenvolupar un tema. La part A val un 40% de la nota. ¿Vale? I aquí hi ha un petit canvi, un petit avanç. És la comissió de selecció escull a l'atzar 3, 4 o 5 temes, ja sabeu, que si el vostre temari és fins a 25 temes, s'escullen 3, a l'atzar, si de 25 a 50, 4, i des de 50, 5 temes, ¿vale? Doncs la comissió de selecció escull a l'atzar aquests temes i les comunica a la resta dels tribunals de la mateixa especialitat. Això vol dir, per exemple, al tribunal de profes de secundària de mates, segurament hi haurà bastants tribunals diferents de mates. La comissió de selecció escull a l'atzar els temes corresponents i els comunica a la totalitat dels tribunals. Això què significa? Que tots els aspirants hauran d'escollir entre els temes que hagin sigut escollits per atzar. ¿Vale? Així ens estalviem greuges comparatius de que un tribunal tenia uns temes i l'altre tribunal tenia altres temes. ¿Vale? Molt bé, doncs ja sabem això. Tindrem 2 hores per desenvolupar el tema i la prova, cal dir que és anònima. Això de la prova anònima, que sembla evident, no ho és tant. Això implica que els exercicis han de ser llegits pels mateixos tribunals. Nosaltres no llegim el nostre propi exercici, ho fa el tribunal, i hem de vigilar perquè s'invaliden les proves que incloguin noms i marques que puguin identificar-nos a nosaltres com a autors d'aquestes proves. ¿Vale? Vale. Ja tenim la part A feta, el tema. Ara anem a la part B. La part B constarà d'una o 2 parts.
Tothom farà la part B1, que és preparació, presentació, exposició i defensa davant d'un tribunal de la unitat didàctica o situació d'aprenentatge, que ara en parlarem. ¿Vale? Aquesta és la part B1 que tothom la farà. Però després hi ha una part B2 que només és per a especialitats d'AFP, ja sigui del cos de secundària, ja sigui del cos d'especialistes, que serà un exercici pràctic. ¿Vale? Seran 3 hores com a màxim per resoldre aquesta prova, aquest exercici, i heu de mirar l'annex 4, ¿vale? Perquè allà s'especifica què es demanarà. ¿Vale? Per tant, si vosaltres sou d'AFP, ara pareu el vídeo, mireu l'annex 4 i allà mirareu de què va la prova que us faran. D'acord? En el cas que, si sou d'AFP, la part B1, o sigui, la unitat didàctica valdrà el 30% i la part B2, aquesta prova pràctica, el 30%, cosa que suma 60%, i si no sou d'AFP, només fareu la part B1, que serà el 60%. O sigui, la fase d'oposició serà 40% tema, 60% part B, i la part B pot tenir una part o dues parts. ¿Vale? Molt bé. Ara, la part general que tothom farà. Què cal fer a la part B1? Una altra vegada, recomanació importantíssima, mireu els annexos. S'han de mirar aquí 2 annexos. L'annex 3, que és criteris per a la preparació i exposició oral de la unitat didàctica o d'una situació d'aprenentatge, i l'annex 5, que és la normativa d'ordenació curricular. Les preguntes que ens esteu fent de quina normativa fem servir, currículum, etc. Normativa vigent. Normativa vigent significa això, la que està vigent. Els annexos posen la normativa, fins i tot, ara no ho tinc aquí, però hi ha hipervincles en els quals cliqueu i sortirà la pàgina web de l'AISTEC, no? Dels currículums aplicables, bla, bla. Per tant, feu servir la normativa vigent i l'annex 3 posa clarament com s'ha de fer la unitat didàctica. Per exemple, què ha d'incloure la unitat didàctica? I això també ho posa, la pròpia resolució. Ha d'incloure 9 coses. ¿Vale? Objectius d'aprenentatge, competències o capacitats, sabers o continguts, criteris de correcció, activitats d'ensenyament i aprenentatge, aspectes organitzatius i metodològics bàsics, temporalització, connexions amb altres àrees, matèries, bla, bla, i les estratègies d'atenció educativa a l'alumnat en el marc d'un sistema educatiu inclusiu. O sigui, com a mínim s'ha d'incloure tot això. I què passaria si no incluï jo no sé què? No, cal incloure-ho, ¿vale? No és opcional. Això ho posa a resolució i, per tant, tota unitat didàctica o situació d'aprenentatge ha de tenir aquestes coses. Punto, no hi ha més. ¿Vale? Molt bé. I com ha de ser la unitat didàctica o situació d'aprenentatge? Primer, caràcter personal, és evident, s'elabora de manera individual per la persona aspirant, i s'ha de respectar un que tingui 15 pàgines màxim, format DIN A4, interlineat 1,5, lletra Arial 11 sense comprimir, portada amb les dades d'identificació de la persona aspirant i el cos i especialitat en el qual es presenta, i la portada i bibliografia no comptabilitzen en els 15 fulls. ¿Vale? Si utilitzeu taules, el cos de la lletra poden ser de 9 en lloc de 15. ¿Vale? I a més podeu afegir annexos que no poden superar les 10 pàgines i han de ser formats per una mostra del material didàctic que vosaltres proposeu, com poden ser activitats, insuments d'avaluació, etc. ¿Vale? Molt bé. Una vegada, bueno, torno a dir, com això el dia que toqui ja heu enviat el PDF, se suposa que a partir d'allà esteu fent la unitat didàctica i segur que tothom ho farà fantàsticament bé perquè heu tingut molt temps per revisar-la, etc. Ja veieu el canvi important, no? Abans era una programació didàctica i 6 unitats didàctiques, ara només és una única unitat didàctica que a sobre la porteu de casa. Per tant, jo crec que el sistema s'ha felicitat bastant. Molt bé, en el moment de l'exposició i defensa, podeu portar un exemplar de la unitat didàctica o situació d'aprenentatge, un guió que no ha d'excedir d'un full de 2 cares, si voleu un format digital igual però 2 pantalles, això és en forma d'esquema, i quan acabeu l'heu d'entregar. Si heu fet servir això de les 2 pantalles, la impressió, cal portar-la imprimida. I el material auxiliar que considereu oportú, ¿vale? I en el moment aquell tindreu, abans de l'exposició, 5 minuts per preparar l'exposició,
Després tindreu 15 minuts per exposar davant del tribunal i una vegada hàgiu acabat, 5 minuts de preguntes al tribunal. Vale? Important, ja ho sabeu, però bueno, per si de cas, 15 minuts per exposar davant del tribunal significa 15 minuts. No significa 15 minuts i mig, sinó 15. Segurament el tribunal tindrà davant de la taula un cronòmetre i no us deixaran tenir més de 15 minuts. Per tant, ja que porteu les coses preparades de casa, sisplau, practiqueu amb cronòmetre i davant del mirall per saber que allò que dieu no se us allarga massa. Vale? Molt bé. No ho he dit, però bueno, cada part o prova es puntua de 0 a 10, vale? I per accedir a la fase de concurs has de tenir més de 5 punts. Vale? Per tant, si feu 2 proves o 3 proves, te dona igual, tindreu una nota de 0 a 10 punts. Vale? Important, cap ni una té caràcter eliminatori. Sí? Molt bé, doncs si heu superat la fase d'oposició, que significa que heu tingut o 5 o més punts, accediu a la fase de mèrits. A la fase de mèrits, primer, únicament es valoren els mèrits assolits fins al 10 de febrer del 23, ¿vale? I si heu participat al concurs de mèrits ja veureu que és gairebé igual, amb puntuacions diferents, però puntua igual. La puntuació màxima són 10 punts, d'experiència docent prèvia són 7 punts, formació acadèmica 2 punts i altres mèrits 1 punt. Experiència docent prèvia, ja sabeu que dependrà la puntuació de si teniu experiència en la mateixa especialitat i en el mateix cos, ¿vale? Si mateixa especialitat i mateix cos serà 0,7, si no, bueno, 0,35, bueno, això ja us ho posaré aquí, però també ho podreu accedir, o si no, a la nostra web també està publicat, ¿vale? Formació acadèmica, ja sabeu el que és, carreres, màsters, doctorats, bla, bla, idiomes, i altres mèrits són 2 coses, o formació permanent, ¿vale? I haver superat un procés d'oposició però no he obtingut plaça. D'acord? Molt bé. Al final, després d'aportar tots els mèrits i tal i qual, la nota final serà 60% fase d'oposició més el 40% fase dels mèrits. Vale? La pregunta que sempre ve a continuació és i què passa amb els empats? Vale? Els posaré aquí ara. Si empateu, no és tan fàcil empatar, però si empateu, primer es mirarà la major puntuació de la fase d'oposició. Per tant, si hi ha un empat, miraran per desempatar això. Que teniu també la mateixa puntuació de fase d'oposició, que també és casualitat, doncs major puntuació en cadascun dels exercicis de l'oposició per l'ordre en què aquests figuren en la convocatòria. Vale? Ja anem filant més prim. Aquí us deixo el pantallazo amb el que posa la resolució, però bueno, ja està estipulat què passarà amb tot això. Vale? Molt bé. I a partir d'aquí ja hem acabat. Vale? Una vegada teniu la nota i teniu la llista ordenada, s'exposarà públicament les llistes de persones seleccionades. Vale? Hi haurà 2 dies hàbils per fer reclamacions i una vegada ha passat aquests dies hàbils es fa pública la llista definitiva de les persones aspirants seleccionades. Vale? I aquí ja sí podem dir que heu aconseguit la plaça de funcionari o funcionària. Vale? Una vegada això es publica al DOC les llistes úniques de persones seleccionades i a partir d'aquell moment teniu 20 dies naturals a partir de la publicació del DOC per presentar la documentació necessària. Vale? Molt bé. Una vegada ja ha estat fet tot això, a data 1 de setembre del 24, sí? Se us nomenarà funcionàries en pràctiques. Vale? Us heu d'incorporar en un termini màxim de 5 dies següents a aquesta data, vale? I comença la vostra fase de pràctiques. Vale? El període de pràctiques comença, ja he dit, l'1 de setembre del 24, hi ha un període d'avaluació mínim de 3 mesos d'activitat docent, i finalitza el 15 de desembre del 24. Vale? Si hi ha absències justificades, com sempre, aquest període mínim s'ha de completar abans que s'emeti l'informe de la comissió d'avaluació i qui superi la fase de pràctiques serà nomenat funcionari de carrera amb efectes 31 de desembre del 24. D'acord? Aquí de funcionaris de pràctiques no m'he allegat molt perquè habitualment surt la normativa quan comença el curs, etc. I bueno, ja, si busqueu aquí al canal de la UGT d'Educació Pública trobareu un vídeo que va fer la companya Sílvia sobre el procés d'avaluació dels funcionaris de pràctiques. Si voleu podeu visualitzar-lo perquè aquí s'explica, perquè no canviarà molt
la manera d'avaluar. Aquí s'explica molt bé com es fa, vale? Des de la vostra incorporació a la vostra avaluació final. Doncs res, aquí ja hem acabat el vídeo, no sé ben bé si ens hem allargat molt o no, 25 minuts, o sigui que potser una miqueta massa. Si us sembla que són útils aquests vídeos, ja sabeu, ja ho hem dit abans crec, poseu a subscriure al canal de la UGT d'Educació Pública i si teniu dubtes, etc., busqueu a la nostra pàgina web, que és www.publica.cat, la informació, sinó també al Facebook, que ho posarem aquí, al Twitter, que també intentem posar tota la informació corresponent, al Telegram, i res, teniu un munt de maneres per contactar amb nosaltres. Que acabi d'anar molt bé el que queda de festes de Nadal, ens tornem a trobar a la tornada i ja en parlarem. Que vagi molt bé. Apa, adeu, bon Nadal.